This land is your land. This land is my land. From California, well, to the New York Island. From the Redwood Forest to the Gulfstream waters. Made for you and me. Molt bona nit, benvinguts a Res a Declarar. Diputat, portaveu adjunt en el Congrés, membre del Comitè Executiu Nacional de Vox i ara també candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Avui ens acompanya Ignacio Garriga, què tal? Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres, bona nit. Benvingut, i fem una miqueta un repàs de qui és Ignacio Garriga. Tens 33 anys, militant del PP, inicialment, del 2005 al 2010, i el 2014 entres ja a Vox. Tu corregeix-me, si en alguna dada no és correcta. Sobretot l'edat, que és el que més ofèn, que no te l'encertin. Sent candidat per Barcelona a les eleccions generals del 2019 i aconseguint així ser diputat al Congrés. Ara el repte són les eleccions catalanes. Amb força, en aquest repte? Amb molta força, amb molta il·lusió i sobretot amb un sentit de responsabilitat molt gran. Les enquestes auguren una entrada de Vox al Parlament de Catalunya a les properes eleccions i moltes veus a les tertúlies polítiques, ho hem sentit aquí, en molts debats. La primera frase quan es llegeixen les enquestes és: la mala notícia és l'entrada de Vox al Parlament. Bueno, eso responde al miedo que tienen tantos partidos políticos, tertulianos a sueldo y opinadores políticos que saben que Vox va a romper ese discurso impuesto por el consenso progre, ¿no? Por ese marco ideológico de la izquierda que está impuesto en Cataluña y en España en general, donde Vox irrumpe y pone en la mesa debates que hasta ahora ninguno había tenido la valentía de ponerlos, ¿no? Cuestionar ese ecologismo desbocado, cuestionar ese feminismo también enloquecido muchas veces, cuestionar la ideología de género, cuestionar el mismo sistema autonómico, en definitiva, poner sobre la mesa esos problemas que afectan al español corriente, al catalán corriente, como es la inmigración ilegal, como es la inseguridad, y por tanto, cuando viene un partido político que saquea, ¿no?, de alguna manera el debate político, pues se ponen nerviosos, porque ellos están muy cómodos en el consenso de todos los temas ideológicos y políticos, es decir, en los cuales la mayoría, desde la izquierda, extrema izquierda de Podemos hasta el Partido Popular, coincidían en muchísimos aspectos. Aceptan perfectamente ese globalismo, esa Europa, ¿no?, que disemina las identidades de las naciones, aceptan con mucha normalidad la invasión de la inmigración ilegal, irrumpe Vox y empieza a cuestionar todas estas cosas, viene a dar voz a los españoles que están sufriendo ese multiculturalismo, que están sufriendo esa asfixia fiscal en Cataluña, por ejemplo, de tantísimos impuestos, que ven cómo los partidos políticos, en este caso el gobierno socialcomunista, está dando un auténtico golpe de Estado a los contrapoderes del Estado en sí mismo, y por tanto están nerviosos, es lógico. Pero nosotros no venimos a contentarles, sino a contentar a los españoles. Quan et sento parlar, em sembla com un escenari superradical aquí a Catalunya, en plan l'ecologisme desbocat, el feminisme radical, tal. Potser no sona radical el vostre discurs també a d'altres? Bueno, potser sí, però jo sempre dic el mateix. Si por defender el cumplimiento de la ley, por defender el orden en las calles, por defender que las fronteras deben ser seguras y controlar la inmigración ilegal, ese radical, pues sí, soy radical, con mucha naturalidad. Es decir, yo quiero defender esa radicalidad en el mensaje porque vamos hasta las últimas consecuencias. Es decir, si ser radical es exigir el cumplimiento de la ley, yo no tengo ningún problema en declararme radical, porque piensa que estamos en un momento donde las instituciones, en concreto la Generalitat, en absoluta rebeldía, que viene de dar un golpe de Estado, un gobierno de la nación absolutamente intentando dar golpes de Estado, como decía antes, en todos y cada uno de los contrapoderes, al poder legislativo, al poder judicial, etcétera, pues claro, nosotros venimos a denunciar todo eso y a decir que todo lo que están haciendo es apropiarse las instituciones y no servir, que es su principal función, y dar voz al conjunto de los españoles y en este caso la Generalitat, pues a los catalanes. Pues sí, somos radicales frente a una deriva totalitaria y supremacista, en este caso de los separatistas en la Generalitat. Y después de 40 años, yo creo que los catalanes están ansiosos de tener un discurso que diga en la tribuna del Parlament de Catalunya: vosotros sois unos malversadores, vosotros sois unos corruptos, vosotros habéis
enfangado el debate político en torno a un procés y habéis abandonado las necesidades sociales y reales del conjunto de los catalanes, como es la inseguridad, como es la migración, como es el drama social, y ahí estará Vox, sin duda. Parlaves de, doncs, de servir als catalans. Si Vox entra al Parlament, hauràs de deixar l'escó del Congrés, perquè és incompatible tenir-ne tots dos. Però tot i això, has agafat molta força en el Congrés dels Diputats. A Madrid has agafat molt protagonisme, recentment, per exemple, amb la defensa de la moció de censura a Pedro Sánchez. Creus que el paper de Vox ha estat responsable presentant una moció de censura ara en una situació de pandèmia? Pues absolutament. Yo creo que era, y lo hemos dicho muchas veces, era un deber nacional presentar la moción de censura, esa herramienta que nos proporciona la Constitución para censurar un gobierno. Como sabemos, nuestro ordenamiento no permite censurar al presidente del gobierno y sí a otros vicepresidentes o ministerios. Y nosotros consideramos que ante el peor gobierno, en el peor momento, lo que debería hacer la oposición era presentar una moción de censura al gobierno socialcomunista de Sánchez e Iglesias. Frente al resto de partidos que han renunciado a ser la oposición frente a este gobierno, Vox asumió el liderazgo y, por tanto, presentó la moción de censura para explicar todos y cada uno de los motivos que motivaron a presentarla, que tuve el honor yo de desgranarlos, y exponer pues, todos aquellos motivos que nos llevaban a concluir que era necesario y urgente, y lo seguimos creyendo, la necesaria convocatoria electoral y que este gobierno diera paso, pues en nuestro caso, como decíamos, a un gobierno, a la presidencia de Santiago Abascal, que inmediatamente pretendía convocar elecciones. Lo que no tiene sentido es que ante un gobierno que está dando un golpe de Estado al Poder Judicial, un gobierno que pretende censurarnos en las redes sociales, ¿qué pensamos? Un gobierno que pretende convertir el Estado de Derecho en un Estado totalitario, en un Estado ideológico, que la oposición lo único que haga es, como estamos viendo Ciudadanos y Partido Popular, sentarse a negociar los presupuestos o sentarse a repartir, como siempre ha hecho el establishment político, el Poder Judicial. Nosotros no hemos venido a hacer lo mismo que hacían otros partidos políticos y, por tanto, como repito, era un deber nacional y una obligación presentar la moción de censura. En aquesta defensa que vas fet, vam sentir dir, doncs, això, que entre quan desgranaves els motius, que s'estava matant i empobrint els espanyols. No és un to que facilita aquesta crispació dintre del Congrés? Bueno, yo creo que hay que diferenciar muy bien qué es la crispación y qué es defender la verdad, ¿no? Al final, yo creo que enmascarado en torno a la crispación se pretende silenciar, ¿no?, a la disidencia, en este caso a Vox, que está diciendo pues, que es un gobierno que ha hecho una gestión criminal de la pandemia, que es un gobierno que por su nefasta gestión, encerrando a los españoles y concretamente ahora pues, en Cataluña, condenando a la ruina a millones de hosteleros, comerciantes y trabajadores, está condenando a la ruina y a la miseria a muchísimas personas. Por tanto, nosotros tenemos que dar voz, porque es nuestra voluntad, dar voz a tantas personas que están sufriendo esa negligente gestión y nefasta gestión, tanto del Gobierno Nacional como de la Generalitat de Cataluña. Por tanto, es necesario, lo seguimos creyendo y lo seguiremos denunciando. Y repito, eso no es crispación, es decir la verdad. Y si decir la verdad ellos pretenden decir que es crispar, pues bendito sea crispar, pero rechazo radicalmente ese concepto de crispación porque es la herramienta que utiliza la izquierda para silenciar a la disidencia, en este caso a Vox, que pretende pues, poner el espejo y decir la verdad, de que han gestionado fatal, de que han condenado a la muerte a muchísimos españoles, que están condenando a la ruina a muchísimos otros y que aprovechando la pandemia, que esto es lo más grave de todo, están dinamitando el Estado de Derecho, controlando el CNI, controlando las redes sociales, intentando hacer por la puerta atrás una modificación de la ley de educación para que sea aún más sectaria y el control de los colegios, el adoctrinamiento, etcétera, etcétera. O sea, estamos en un momento de emergencia nacional, de emergencia social, y yo creo que los catalanes y los españoles han de ser muy conscientes de que son un peligro para la libertad y para el futuro y el progreso de nuestros hijos, y que ante este momento tan difícil y de tanta zozobra nacional, Vox no va a dar ni un paso atrás y va a dar la batalla, como he dicho en muchos casos, sin cuartel, esa batalla cultural que es tan necesaria hoy en día. Ignacio, cuando decías que se puso el espejo para evidenciar cómo se están haciendo las cosas en el Congreso, también se puso el espejo en Vox y se le etiquetó claramente durante todo el debate de extrema derecha, extrema derecha, extrema derecha. Es lo que le caló realmente también al ciudadano en su casa viendo el debate. Efectivamente, si nos quedamos solo con las intervenciones que escuchamos, y no solo en la moción de censura, en todos y cada uno de los debates de cualquier proposición de ley, cualquier proposición no de ley, los insultos son constantes, las etiquetas son infinitas. Y eso ¿Es un insulto ser extrema derecha para vosotros? Bueno, no sé si es un insulto o no, pero es una voluntad de intentarnos catalogar
en algo que no somos. Porque cuando hablan de extrema derecha también nos hablan de que somos homófobos, de que somos racistas, de que somos machistas, y todo eso es mentira. ¿Y qué pasa? ¿Por qué nos insultan de esta manera? Porque son incapaces de contrarrestar con argumentos las ideas que nosotros les planteamos. Y eso demuestra su debilidad en cuanto a las ideas que tienen. Entonces, ¿qué hacen? Pues insultarnos. Extrema derecha, fascistas, no sois demócratas. Vox es un partido demócrata, claro que sí, que defiende el Estado de Derecho, que defiende la ley hasta las últimas consecuencias. Tanto es así que hemos sentado y que hemos llevado a la cárcel a los responsables del golpe de Estado en Cataluña, que hemos presentado hoy un recurso al Tribunal Constitucional frente a este estado de abuso, no estado de alarma, estado de abuso, que pretende extenderse durante 6 meses para cercenar las libertades de los españoles, cuando los ineptos y los incapaces de gestionar la pandemia es el gobierno de la nación. Por tanto, no hacemos ni caso a todas esas etiquetas que nos pretenden catalogar. Repito, nos importa absolutamente nada lo que puedan decir. Lo que sí que nos importa es lo que opine la gente en la calle, y la verdad que los inputs que recibimos cuando nos paran en la calle, en los bares, en las gasolineras, son de seguid así, seguid defendiendo nuestras ideas y no deis un paso atrás, porque se ve y es una evidencia que todos los medios están absolutamente comprados por el gobierno. Solo hace falta ver la partida de esos 15 millones de euros que se destinó en plena pandemia para condicionar la opinión pública. Solo hace falta ver TV3 cómo condiciona, cómo manipula la opinión pública. Diarios como el ABC, como La Razón, El País. O sea, no hay ningún diario que sea objetivo y que sea capaz de narrar con objetividad nuestras propuestas. Y eso será un gran reto en la campaña electoral en febrero en Cataluña. Y recorreremos todos los rincones de Cataluña para explicar de tu a tu nuestras propuestes i nuestras idees perquè no dé lloc a la manipulació. Vostès són molt directes amb el seu discurs i a més, identifiquen molt els seus enemics. Jo recordo la imatge que va utilitzar el seu partit el mateix dia de les eleccions generals, en una imatge del capità a la triste, lluitant contra tots els seus enemics. T'haig de puntualitzar que aquesta imatge no és oficial nostra. És a dir, nosaltres la vam treure d'aquests fans, no?, que es fan memes i que fan de tot. No ho va fer el propi partit, però sí que ho va distribuir. Ens va fer gràcia i evidenciava un cop més com Vox està sol enfront als enemics d'Espanya, de la llibertat, i venia a ser una imatge que resumeix molt bé la batalla contra tots. La batalla contra tots. I de fet es va veure la moció de censura com Vox estava solo frente al consenso progre, frente al gobierno socialcomunista, i que és l'únic partit que és l'alternativa i que està al lado del conjunt dels espanyols. En aquesta batalla contra tots podem veure banderes republicanes, els republicans, la Sexta, el País, els moviments obrers, el feminisme, el moviment LGTBI... Els moviments obrers, sí. Sí, veia en plan... Semblava que sí, que jo ara ja des d'aquí veig poc, Ignacio. Jo menys, però no. En aquest cas jo sí que et faria l'esmena, perquè nosaltres, vamos, de fet, hem d'alguna manera ajudat o ens hem posicionat del costat del sindicat Solidaridad. O sigui que nosotros estamos muy convencidos de que ahora más que nunca hemos de estar al lado de esos trabajadores que están siendo condenados por culpa de este gobierno a la ruina y a la miseria. D'aquesta imatge va néixer el personatge del Gaisper, que em sembla meravellosa aquesta imatge, que és com el fantasma de Casper, però en gay, amb la bandera... Que la va portar un diputat socialista al Congrés. Exacte. El dia de la... Bueno, on es va elegir a Pedro Sánchez, sí, sí. Exacte, exacte. Entrem una miqueta a veure aquesta imatge del Gaisper. No han de tenir els mateixos drets les persones homosexuals? Perquè quan vosaltres retuitegeu aquesta imatge del Gaisper amb la bandera de l'arcoiris, es fan samarretes amb aquesta mofa també cap a Santiago Abascal, que està allà assegut i veu com l'altre porta la samarreta. Quina és la vostra consideració al final? No, por supuesto. Nosotros respetamos a todas las personas, independientemente de su orientación sexual, de su color de piel, de su ancho de caderas, de su altura. Nosotros no vamos en contra de nadie. Lo que condenamos es a ese conjunto de colectivos que pretenden colectivizar a las personas e instrumentalizarlas. Por eso criticamos al movimiento LGTBI, al movimiento del Pride. Es decir, nosotros... ¿No creus que estan defensant un reconeixement? No, lo están caricaturizando. Muchísimos gays, muchísimas lesbianas no se sienten representados por esos colectivos porque están absolutamente ideologizados. Es decir, el simple hecho ya de que señalen a Vox como que son anti-gays o anti-lesbianas, eso es absolutamente mentira. Nosotros respetamos la orientación sexual de cada uno, faltaría más. Nosotros no nos metemos en la cama de nadie, faltaría más. Lo que criticamos es la instrumentalización de esos lobbies de la persona. Claro que tienen que tener derechos y un tipo de unión que tenga sus derechos, sus responsabilidades, por supuesto,
Lo que nosotros defendemos en torno a este aspecto en concreto es que el matrimonio es la unión entre un hombre y una mujer, y eso lo vamos a defender hasta las últimas consecuencias. Pero eso no está en contraposición. El matrimonio civil también, encara que no está en contraposición que haya una unión civil, una unión civil que regule pues el matrimonio entre personas del mismo sexo. Claro que sí. Unión, pero no matrimonio. Matrimonio es un término que se ha de emplear solo para la unión entre un hombre y una mujer, porque etimológicamente el origen de esa palabra, si tiramos un poco de viene de mater, etcétera, no vamos a hacer aquí una clase de latín, pero está claro. Pero eso no quiere decir, y quiero dejarlo muy claro, que estemos en contra ni de gays, ni de lesbianas, ni de... No, para nada. Es decir, tienen los mismos derechos que cualquier persona, y repito, Vox no está en contra de nadie, jamás, ni por su color de piel. Está en contra del movimiento. Está en contra del movimiento que colectiviza a las personas y que tira de ideología y los instrumentaliza. Que es ese mismo movimiento que utiliza el Gaisper para señalar a Vox. Nos ofende. Y ofende a muchísimas personas gays, a muchísimas personas lesbianas que forman parte de Vox, que no quieren ser colectivizadas por este movimiento, que se sienten tan patriotas como otros, que quieren defender la libertad de poder escoger la educación de sus hijos, que quieren poder defender que la agricultura, es el sector primario, es fundamental frente a esas oligarquías de Bruselas que a veces, fruto de las deslocalizaciones o de los ¿no? falsos relaciones comerciales que tienen con otros países, pues perjudican a nuestros trabajadores, a nuestros agricultores. Pues claro que sí, hay que estar al lado de la gente. Lo que no vamos a entrar es a catalogar a las personas por su orientación sexual o por su ideología. Por tanto, niego la mayor y que no nos cuelguen más etiquetas, porque a pesar de que lo sigan intentando, no lo van a conseguir. Ignacio, el fet que siguis d'origen immigrant també fa que moltes persones, d'una banda, et coneguin com el negro de Vox, que sí. Etiqueta que se t'ha col·locat, i de l'altra, que no entenguin que estiguis defensant aquests principis de Vox, clar, precisament per ser d'origen immigrant. Aquest és el problema, porque la gente no conoce realmente el mensaje de Vox en torno a la inmigración. Nosotros no estamos en contra de la persona, nosotros estamos en contra de la inmigración ilegal. Es decir, por definición, la inmigración ilegal va en contra de la ley. Nosotros queremos que la ley se cumpla, por tanto, no podemos fomentar que personas salten la valla y que vengan a nuestro país de manera ilegal, generando un agravio comparativo a personas o inmigrantes legales, por ejemplo. Nosotros no estamos en contra del negro, del amarillo, del azul o del verde. No, estamos en contra de que una persona no puede entrar a nuestro país si no es de manera ilegal, como hacemos en nuestras casas. No tiene sentido que una persona no entre en casa si no pica la puerta, si no entra pidiendo permiso, etcétera, etcétera. Eso es lo que defendemos nosotros. Por tanto, nos da igual el origen de cada persona, lo único que exigimos es que venga de manera legal y que, por supuesto, en un momento donde estamos viviendo que hay una auténtica invasión de inmigración ilegal auspiciada por la izquierda y por las oligarquías, una inmigración ilegal que está trasladando a nuestros barrios un multiculturalismo que se ha demostrado que no está funcionando, esto hay que ser sincero y hay que decirlo, frente al consenso progre de todos los partidos, desde la izquierda, de extrema izquierda Podemos hasta el Partido Popular, y hay que decirlo, el multiculturalismo no funciona. Solo hace falta ver Reino Unido, Bélgica, Alemania, ¿no? No funciona. ¿Por qué? Están convirtiendo en muchas zonas, muchos barrios, muchas calles nuestras, incluso aquí en Barcelona, como el Raval, como el Eixample, como la Mina, donde está habiendo muchos conflictos de tipo social, mucho incremento de la delincuencia. Y eso hay que decirlo. Y nosotros no nos vamos a callar y vamos a señalarlo como un problema, que hay que acabar con la inmigración ilegal, que hay que expulsar a todo aquel que entre de manera ilegal a nuestro país, porque por amor a los catalanes y a los españoles, hay que defender las fronteras, sus puestos de trabajo, sus barrios, sus ciudades. Y repito, eso no es un discurso racista. Niego la mayor, de verdad, que sea un discurso racista. Es un discurso en pro de la ley y en pro del Estado de Derecho. Igual que a nosotros nos exigen cumplir las normas, cumplir la ley, pagar las multas si corres más de la cuenta, si no pagas la declaración de renta, pagas una multa. Lo que no tiene sentido es que permitamos que entren a España África, Asia o el país cual sea, de manera ilegal. Yo creo que eso la gente lo entenderá siempre y cuando nos escuche y no se crean los discursos demagógicos y mentirosos y manipuladores de la izquierda y de muchísimos medios de comunicación que dicen que Vox va en contra de la inmigración o de los... No, eso es mentira. Vox va en contra de la inmigración ilegal porque es una clara amenaza para los españoles y para los catalanes. Ignacio, tornem a aquesta moció de censura. Algunes veus han arribat a dir que no era una moció de censura tant contra Pedro Sánchez, sinó una moció de censura cap a Pablo Casado. No, és mentida. Això és, però ens van obligar a col·locar-se en un lloc que potser no els beneficiava en aquell moment. Efectivament, sí, sens dubte, el moviment del Pablo Casado entorn a la nostra moció de censura pues, va ser almenys digne de valorar. No? Ell clarament va fer un atac indigne i inmerescut al nostre president, el Santiago Abascal. Ell va decidir fer aquest joc, no? pues,
cap a l'esquerra, clarament cap a l'esquerra, i ell sabrà, nosaltres, enfront als seus atacs i la seva, el seu discurs demagògic, que va ser clarament igual en molts àmbits que podria haver fet el Partit Socialista, ens va inclús atacar en termes d'immigració il·legal, inclús no sé si ens va arribar a dir alguns discurs racistes o xenòfobs, algo espectacular. I bueno, però així la gent també sap on està el Partit Popular i on està Vox. Qui és l'única oposició front al govern socialcomunista? Qui és l'única alternativa que defensa les fronteres segures, que defensa els treballadors, que defensa la llibertat d'educació i que, sobretot, que té un discurs clar, coherent i contundent, independentment dels actors polítics, de la premsa, dels tertulians, etc, etc. Per tant, va ser una moció de censura clarament contra el govern de Sánchez i Iglesias, i el que d'alguna manera es va convertir, no, en protagonista de manera, no, secundària va ser el Pablo Casado per la seva estratègia política, que el temps dirà si va ser acertada o errònia, però nosaltres, jo crec que vam fer el que devíem fer, i vam, estem molt contents i molt convençuts de que és el millor que havíem de fer. I de fet, el mateix dia, el dijous i el divendres, vam obtenir el rècord d'afiliacions dels últims 4 anys. Vam tindre un 2.000% d'increment en torn a afiliacions. Això vol dir alguna cosa? No els hi va anar tan malament, aquesta moció de censura. No. Ens estaves dient diverses vegades, doncs, la manipulació dels mitjans de comunicació, les tertúlies polítiques. Vull que escoltis unes paraules, que potser ja les has sentit, però les volia comentar amb tu també, de la diputada de la CUP, Mireia Boya, avisant a mitjans de comunicació a no convidar a Vox a les seves tertúlies per no donar ales i rèdit electoral. Pues és l'extrema dreta que té opcions d'entrar. Les enquestes donen alguna possibilitat a Vox, sí. Tal com ha entrat al Congrés. Avui Alba Daurada, a Grècia, se l'ha condemnat per organització criminal, que són els germans, els cosins germans de Vox. Alba Daurada va entrar al Parlament grec i ha desaparegut perquè hi va haver una apagada total informativa de tot el que feien i de tota les tonteries, la merda, amb perdó, que sortia de les boques dels diputats. I és així com es va convertir un altre cop en una organització extraparlamentària i ara en una organització criminal. Jo faig una crida als mitjans de comunicació d'aquest país perquè ho tinguin en compte i perquè vagin molt en compte amb donar massa altaveu a l'extrema dreta, que és Vox. Cosins germans d'una cúpula condemnada criminal. Estas palabras son indignas, son denunciables incluso, y es bochornoso. O sea, es intolerable que se nos acuse de todas estas infamias, que se nos compare con una organización criminal a una organización claramente democrática defendiendo el Estado de Derecho, la libertad del conjunto de los españoles. Pero bueno, no podemos esperar nada de delincuentes metidos a políticos como son muchos de los miembros de la CUP. No voy a contestar a sus palabras, pero sí reafirmar y denunciar estas palabras, que lo único que pretenden es generar zozobra, generar una estigmatización a un partido político, que no se olvide la señora Boya, que representa ya a casi 4 millones de españoles. O sea, que insulte de esta manera a casi 4 millones de españoles es de una extrema gravedad, que el tiempo la pondrá en su lugar, porque verá que cuando decía ella, no, puedan entrar, no, entraremos en el Parlamento de Cataluña sin duda con muchos diputados y en esa misma tribuna les diremos todas las cosas que pensamos y que piensan muchísimos catalanes. O sea que... ¿Es veu convivint amb aquestes formacions a l'hemicicle? Va a ser muy costoso, la verdad que va a ser difícil, porque claramente ellos sí que no tienen una voluntad democrática. Ellos son absolutamente totalitarios, defienden unas posturas supremacistas y nosotros estaremos ahí defendiendo la libertad. Al final, oye, diremos que cada padre tiene el derecho a escoger la lengua en la que quiere educar a sus hijos, español o catalán, y defendemos la libertad. No queremos la imposición lingüística como ellos promueven. Queremos defender el respeto al diferente, etc. Y ellos lo único que pretenden es eso. Medios de comunicación, no invitéis a Vox porque no tiene derecho a... Bueno, en cualquier caso, agradezco a todos los medios de comunicación que nos inviten, y especialmente a esta casa, que como es normal, un partido democrático con representación parlamentaria y, como ya digo, con casi 4 millones de españoles detrás, pues, en fin, lo menos que deberíamos estar es estar cada semana en los medios de comunicación, cosa que por indicaciones políticas pues no se está produciendo. ¿Quién es el seu objectiu a l'hora d'arribar al Parlament de Catalunya, que sembla que arribaran i que potser tenen un grup parlamentari propi, etc.? És fer fora els independentistes del govern? Podria arribar a plantejar-se aliances amb partits polítics que no volguessin que es tornés a repetir un govern independentista? Això suposaria fins i tot pactar amb el PSC.
Bueno, nosotros tenemos muy claro que no vamos a formar parte, para empezar, de ningún tipo de coalición como planteaba, ¿no?, el Partido Popular o Ciudadanos. Nosotros no podemos formar parte de una coalición que nosotros ya bautizamos hace unos meses como los Progres Suman, porque no creemos en esa coalición, porque esa coalición es la que representa una serie de medidas que se han tomado durante 40 años que han resultado fallidas, que lo único que han permitido es dar más alas al nacionalismo, con los pactos de Pujol, de Moncloa con Aznar, permisividad con la imposición lingüística, un 155 que no sirvió absolutamente para nada, permitir el golpe de Estado con el gobierno de Mariano Rajoy. Por tanto, no podemos formar parte de una coalición donde no creen en que lo que hay que hacer es dar una batalla frontal frente a los enemigos de la libertad, de los catalanes y de España, en este caso el separatismo. Nosotros aspiramos a dar voz de una vez por todas, tras 40 años, a todos aquellos catalanes que se han sentido abandonados por la Generalitat y por el Gobierno de la Nación, que se han sentido abandonados por esos partidos que se arrogaban la constitucionalidad en Cataluña y que a la primera de cambio vendían los derechos de los catalanes para sentarse en las butacas de Moncloa. Nosotros venimos a dar voz de verdad, con coherencia y con contundencia, a tantos catalanes que se sienten españoles y que se han visto marginados a la exclusión social, que se han visto condenados a la muerte civil. Hablo de profesores, hablo de catedráticos, hablo de, en fin, de un trabajador corriente. Y eso, estoy convencido que defender todo eso nos va a llevar a una amplia representación en el Parlament de Cataluña. Y sí que es verdad, y de hecho no descarto que podamos repetir el efecto que se produjo en Andalucía, que después de 40 años donde parecía que no había manera de sacar a los socialistas de Andalucía, podemos tener una situación similar en Cataluña. Después de 40 años donde el nacionalismo ha secuestrado a la sociedad catalana, ¿no?, imponiendo un relato totalitario, expulsando a muchísimas empresas y cercenando, ¿no?, el futuro de prosperidad a nuestros hijos, pues con la irrupción de Vox puede suponer que ese falso 50% que ya están, ¿no?, constantemente vendiendo en medios de comunicación y en tertulias, incluso asumen ya los propios partidos políticos, se rompa. Y que con la irrupción de Vox pues pueda generar un cambio de mayorías parlamentarias. Nosotros aspiramos a eso, a ser decisivos en la ruptura, después de 40 años, a que Cataluña por fin pueda mirar al futuro con esperanza y con libertad. Y en esa línea, si llega el momento de tener que forjar mayorías para desalojar al separatismo de las instituciones, nosotros tenemos unas líneas rojas clarísimas, de las cuales no nos vamos a mover. Porque, repito, nosotros no hemos venido a hacer política como han hecho el resto de partidos durante 40 años, que a la primera de cambio se vendían por un plato de lentejas. Para nada. Nosotros tenemos muy claro nuestra hoja de ruta: ilegalización de los partidos separatistas, acabar con la inmigración ilegal, garantizar la seguridad en las calles, garantizar la libertad educativa y acabar con la inmersión lingüística, etcétera, etcétera. Si esto el resto de partidos políticos lo entienden como positivo, pues ahí estará Vox. La responsabilidad. Entendre com a positiu i legalitzar els partits independentistes crec que costarà. Bueno, ellos tendrán que posicionarse. Y me he olvidado, ilegalizar a partidos separatistas y caminar, de alguna manera, hacia acabar con el sistema autonómico. Y cuando nosotros decimos acabar con el sistema autonómico, a lo que nos referimos es a acabar con todas aquellas duplicidades administrativas que lo que están haciendo es asfixiar a los catalanes con impuestos. Hemos de recordar que Cataluña es la comunidad autónoma con más impuestos propios de toda España. ¿Para qué? Para pagar a Waterloo, para pagar el Diplocat, para pagar las embajadas o delegaciones catalanas en el resto de España. Y frente a eso, ¿qué ha hecho la oposición? No ha hecho absolutamente nada. Vox va a venir a decirlo alto y claro, que se han malversado fondos públicos, que han aprovechado el dinero fruto del sudor y de muchísimo trabajo de muchísimas generaciones para pagarse su fiesta separatista. I moltes competències haurien de retornar-se cap al govern central? Absolutament. Per començar, educació és fonamental. I hi ha un mensatge que hay que trasladar muy claro al conjunto de los catalanes. No vamos a derrotar al separatismo hasta que el Estado recupere la competencia de educación. ¿Por qué? Porque desde el Plan 2000 famoso de Jordi Pujol tenían muy claro cómo la educación era el pilar nuclear sobre el cual pivotaba ese adoctrinamiento hacia el giro definitivo en 2012 de Artur Mas, camino a la, ¿no?, secesión, un golpe de Estado. ¿Volen trencar-ho per adoctrinar-los cap a l'altra banda? No, para explicar las verdades, porque ahora coges un libro de la ESO o de bachillerato y la historia que se explica o planteando a Cataluña como un país, eso es absolutamente mentira. Lo que nosotros queremos es rigurosidad en la historia y rigurosidad en las aulas, que se exponga tanto en castellano como en catalán, que los padres puedan elegir cuánto quieren de uno y de otro o en qué idioma quieren ser formados. Libertad. Nosotros defendemos libertad, que es lo que no ha existido en Cataluña durante 40 años. Y eso pasa por eliminarles, uno, la educación,
Dos, la financiación, con la cual estamos viendo que la utilizan solo para sus fines espurios y no para acabar con la emergencia social, para generar más vivienda de protección oficial, para acabar con los famosos barracones, para mejorar la sanidad. Eso es lo que hay que poner en el debate político. Acabar con el procés, que lo único que ha servido es para que los separatistas sigan viviendo bien, vulnerando derechos fundamentales, y meter en el centro del debate político las necesidades reales de los españoles, de los catalanes en este caso, que hay muchas y están olvidadas. És dur representar Vox a Catalunya, en el sentit de ser més assenyalat, fins i tot hem vist imatges lamentables d'algunes agressions. És apassionant. Jo et diria que és apassionant, em sento molt orgullós de representar Vox a Catalunya, és un honor, i si et dic la veritat, mai hagués pensat que hagués tingut aquest honor de poder liderar, no?, el projecte de Vox a Catalunya, però com bé dius, pues hay momentos como estos que son realmente, en fin, dolorosos, no?, y te da a reflexionar, y incluso te refuerzan la necesidad de seguir dando la batalla por la libertad, donde en Cataluña, por defender unas ideas, pues como vimos aquí, me tuve que esconder en un hotel aguantando la puerta porque tiraban lejía, tiraban huevos, tiraban piedras, tiraban botes de humo. Esta es la democracia que quiere la izquierda. ¿Esto es de verdad la libertad que se respira en Cataluña y en España? Pues frente a eso, nosotros daremos la batalla hasta las últimas consecuencias, porque lo que yo no quiero es que el día de mañana mis hijos tengan que vivir en una sociedad así. Que por defender unas ideas te tengas que esconder en un hotel y esperar a que te vengan a custodiar las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado para salir íntegro. Eso es lamentable. Y no me da miedo, seguiré dando la batalla junto con muchísimos afiliados, simpatizantes y afiliados del partido, y somos conscientes de que va a costar mucho, que va a requerir mucho sudor, mucho sacrificio, incluso alguna lágrima. Pero es un momento de excepcionalidad única donde esta batalla están llamados a darla los valientes. Y aquí hay que arremangarse y dar la batalla para recuperar esa Cataluña que nos han arrebatado. Por tanto, es apasionante, a pesar de que es verdad que hay facetas de la vida personal o familiar pues que te obligan, en fin, a cambiar hábitos, a acostumbrarte a vivir de otra manera. Pero bueno, yo estoy convencido que todos estos sacrificios valdrán la pena por el futuro de mis hijos y por el futuro del conjunto de la sociedad catalana. Ignacio Deyes, fins i tot alguna llàgrima. Quin ha estat el millor moment i el pitjor moment que recordes en política? La verdad, ha sido corta mi periodo político en activo. Mi mejor momento seguramente fue pues, cuando entramos en el Congreso de los Diputados, ¿no? La entrada de los primeros 24 diputados de Vox en el Congreso. Yo creo que eso fue un momento histórico, ¿no? Donde la primera vez 24 diputados entran a decir algo que nunca antes nadie había dicho en la tribuna de los oradores del Congreso de los Diputados. Y lágrimas, si te digo la verdad, aún no he tenido el momento de derramar ninguna lágrima. Aún. En la vida política, al final, sí, algún día arriba, pero... Sí, sin duda. O sea, hay momentos de tristeza o de desazón, como es, no te voy a engañar, el día aquel del Rabat, pues fueron momentos muy tensos, ya no solo por mí, sino por toda la gente que te acompañaba, que son muy desagradables, pero bueno, en fin, hay que seguir y hay que seguir dando la batalla, porque hay mucho que reconquistar. Ignacio Garriga, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, aquí al Res a Declarar. A vosaltres per convidar-me i gràcies per tornar-nos a veu. Serà un plaer tornar. Perfecte. Doncs nosaltres tornem, ara no res, en 30 segons, amb més debat, aquí al Res a Declarar. Quan vulguis abraçar els amics, cap fred. Quan et vingui de gust fer-li un petó, cap fred. Quan creguis que ho tens tot controlat, cap fred. Evita l'activitat social fora del grup habitual i mantingues les mesures de seguretat. Cuidem el que som. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. I després d'aquesta petita pausa, tornem a reprendre el Res a Declarar. Ho fem amb la nostra taula de debat. Ens acompanya en Josep Salvat. Benvingut. Bona nit. També tenim la Sònia Sierra, diputada de Ciutadans. Què tal? Bona nit. Molt bé. Benvinguda al programa. Gràcies. I David Fernández, vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana. Què tal? Bona nit. Gràcies per convidar-me. David, comencem ja així, pim-pam. T'ha tocat. Què ha passat aquesta setmana a l'Assemblea Nacional Catalana? Hem tingut dimissions de 7 dels 73 secretaris nacionals. Correcte. Bé, de fet no són 7, perquè hi ha alguna persona que s'ha fet enrere i que s'ho ha repensat.
el qual és normal quan tens un debat que és viu i que és ric i en un moment que és un moment complex, que és un moment d'incertesa des d'un punt de vista independentista i des d'un punt de vista de país i nacional, i en el qual estem davant d'unes eleccions que han de ser importants en aquest camí cap a la independència, el qual genera vida, genera debat, genera discussions i genera situacions doncs, que potser ens agradaria evitar-nos, però això vol dir que seguim endavant i seguim amb força. Les controvèrsies bàsicament han estat arran de si l'Assemblea Nacional Catalana s'havia de posicionar en defensar més el vot cap a aquelles formacions que aposten per una via més unilateral? Bueno, realment la discussió estava en si el camí era pressionar a l'electorat o pressionar els partits directament o pressionar a les institucions una vegada doncs, s'han fet les eleccions i quin és el camí que s'ha de seguir. La posició que va adoptar el secretariat va ser la de sobretot prioritzar la pressió a l'electorat, que és allò que els partits diguem, valoren més i els hi fa més por perdre el seu electorat. Perquè això, a més, et fa perdre capacitat d'influència, et fa perdre poder i et fa perdre doncs, llocs als quals bueno, quadres, diguem-ho així. I, a més, la pressió a les institucions també és una línia que es va decidir encetar en aquest secretariat i bueno, això genera discrepàncies, no? El fet que diguis bueno, doncs, la pressió que farem directe als partits també existirà, però probablement no anirà en el sentit que s'havia previst. Per cert, unes quantes persones de les que han dimitit va ser arrel d'una proposta de resolució concreta, que era la que tu deies. Jo personalment recolzava no només la línia oficialista, sinó també aquesta línia. És a dir, que al final podem discutir moltes coses, no? però les posicions són realment molt plurals a dintre de l'Assemblea i això el que vol dir és que som una entitat que estem viva, amb un procés que està viu, malgrat els inconvenients i malgrat els errors de tothom, i aquí estem. Com afronteu per això això, que es van acostant les dates cap a unes eleccions? Bueno, amb moltes ganes de que canviïn coses. Sí que és cert, hem de ser realistes, i aquí tampoc no cal tapar moltes coses, abans ho comentàvem a l'entrada. Bueno, els partits segurament no estan fent... Bueno, primer, permeta'm que jo faci autocrítica com a assemblea, és a dir, assemblea, hi ha hagut moments en els darrers 3 anys que probablement hauria d'haver pres unes decisions diferents i s'hauria d'haver desvinculat més de l'acció estrictament dels partits. Jo porto 2 anys i 4 mesos a l'Assemblea, bueno, 2 anys i mig aproximadament, i part d'aquest error em correspon a mi també. O sigui, jo el primer a fer aquesta autocrítica sóc jo. Però jo crec que hem de començar a dir-nos obertament doncs, que hem passat un període complex, un període d'una repressió molt forta, que encara existeix, i avui tenim el Dani Gallardo a Madrid, que està jutjat a l'Audiència Nacional. Bueno, no recordo si és Audiència Nacional o Audiència Nacional o és un jutjat, crec que és Audiència Nacional, però que és un noi que es va manifestar a Madrid a favor, bueno, protestant per la gent que està a la presó, no? I per les sentències que s'han produït. Estem en un moment de repressió forta, hem passat 3 anys, hem de deixar enrere aquest període de 3 anys, que ha estat molt difícil per tothom, però tenim persones a la presó i persones a l'exili al capdavant d'aquest moviment, serà molt complicat avançar. Algun comentari a fer sobre el periple de l'Assemblea Nacional Catalana? Bueno, jo crec que al final que en una institució, en una organització, en una associació hi hagin dimissions, bueno, jo crec que forma part de les dinàmiques en les que si algú no està d'acord amb certs plantejaments, doncs decideix abandonar el vaixell i deixar que uns altres prenguin el relleu. No? Em recorda l'anècdota aquella de, que s'explica, no?, que molts congressos de filosofia a vegades acaben a hòsties. No? Quan els filòsofs no s'acaben de posar d'acord amb les seves teories, doncs, i això ha passat, eh? Segur que podem trobar a YouTube vídeos de congressos de filosofia que acaben a bufetades. És a dir, en qualsevol cas, abans d'acabar a bufetades, és bo doncs, decidir doncs, fer un pas enrere, un pas al costat, abandonar aquell projecte, igual que professionalment en una empresa pots no avenir-te o no estar d'acord amb la manera de gestionar del management, no?, de la manera en què gestionem un projecte professional i empresarial, doncs decideixes abandonar-lo i buscar un nou camí. No? Doncs, jo crec que entra en forma part de la normalitat. A més, venim, diguem-ho així, d'una actualitat amb un punt informatiu en què hem viscut com el Futbol Club Barcelona també ha viscut una cerimònia durant la qual el senyor Bartomeu va fer un discurs de 25 minuts, també explicant a la seva manera i amb la seva,
amb la seva idiosincràsia i el seu ego el perquè plegava, no? Me'n vaig jo, no, no és que em foteu fora, és que me'n vaig jo. I, però bueno, al final forma part de la, anem a dir així, de normalitat democràtica, en la que d'alguna manera hem de creure o hem de fer l'esforç en creure, i a partir d'ara, doncs, que pot, també al Barça hi hagi un procés electoral, i hi hagin candidats, i puguin explicar les seves propostes, i tinguin, anava a dir, el valor de gestionar aquesta entitat, igual que en, aquesta, en aquest grup de gestors de la cúpula de l'Assemblea Nacional Catalana, doncs aquestes 7 vacants que ara queden, segur que hi haurà gent jove o gent preparada o gent que no s'ho havia plantejat, que ara es decidirà a formar part i amb noves idees i formar part del projecte i fer-lo tirar endavant o no. A mi és que personalment el que li passi a una entitat privada no, no crec que sigui de la meva incumbència. A mi el que m'amoïnava era quan a l'anterior legislatura veia els presidents d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional Catalana campant pel Parlament, com si això fos casa seva, quan ningú no els havia triat, a diferència dels diputats que sí que ens han votat per estar allà democràticament elegits. I pensar que aquestes entitats privades, que legítimament existeixen, com existeixen entitats privades de qualsevol tipus, poguessin estar influint amb el govern de la Generalitat, això sí que em semblava molt preocupant. Ara mateix sembla que no pinten gaire, amb la qual cosa tampoc tinc molt a dir. Anem a parlar d'influència també de la llei d'educació. Ens trobem en què aquesta setmana PSOE, Podem i Esquerra impulsen un canvi en la llei d'educació per blindar la immersió lingüística. El nou text diu que els alumnes han de dominar el castellà, però no el considera vehicular. Si no hi ha cap sorpresa, la nova llei d'educació, que ja és la vuitena, eliminarà la referència introduïda pel PP amb la llei Wert, que establia que el castellà és la llengua vehicular a l'escola a tot l'estat. Mm-hmm. Bueno, sobre aquest tema va la sorpresa, me la guardo per d'aquí uns minuts. Al final estem en un moment en què hi ha una mena d'efecte boomerang, tot torna al final, no? És a dir, jo crec que molts, anava a dir, no independentistes, entre els que em considero avui, ens vam emprenyar molt quan vam sentir el ministre Wert al seu moment, a més amb aquell to xulesc de no, ara el que toca, vamos a españolizar a los niños catalanes, va tocar molt als nassos aquesta expressió. Venia d'un PP amb majoria absoluta, i bueno, no hi havia res a fer, les majories absolutes és el que tenen, anava a dir, de perillós en segons quins moments. No? I quan ens trobem amb governs, diguem-ho així, de diversos colors, que han de pactar entre ells, que han de negociar i que han de, bueno, han de fer l'exercici de negociar, doncs ens trobem amb una mesura com aquesta, amb una nova llei, que al final el que fa és fer un canvi de matís. Estem parlant d'un canvi de matís, no és cap atac. Però es fan molts espavientos, exacte, per un canvi de matís. Correcte, és a dir, no, exacte, estem fent, jo crec, molta gesticulació per un atac, em sembla que li hagin clavat al castellà una espasa transversal que l'hem deixat tocat de mort a Catalunya al castellà, no? Jo crec que no és així. Dit això, en el text també es parla de que fins i, és a dir, en l'aplicació d'aquesta mesura se seguirà estant d'acord amb el que diu la Constitució, amb els estatuts d'autonomia i tota la normativa que és vigent. És a dir, aquells grups polítics entre els quals estan Ciutadans, Vox i Partit Popular, que s'estan rasgant les vestidures i fent d'això una mena d'atac personal, doncs, bueno, jo crec que d'alguna manera s'han deixat portar per una maniobra, jo crec que bastant ben orquestada per PSOE, Unidas Podemos i Esquerra Republicana, per apartar-los d'una taula de negociació en la que se suposa que la senyora Inés Arrimadas, a qui tinc carinyo, perquè vam coincidir a l'època que amb la Sònia Sierra havien fet tertúlia a l'olla de grills i a Badalona Televisió, per treure-la definitivament. És a dir, entre ells tres hauran parlat què podem fer per emprenyar molt a Ciutadans i que surtin d'aquesta taula i així ens ho fem nosaltres tres per pactar els pressupostos. No? Doncs anem a tocar els nassos. Anem a fer que salti, anem a posar el dit a la llaga amb el castellà. El més trist de tot és que estem jugant amb una cosa amb la que no hauríem de jugar. Això és el més trist de tot, perquè la llengua, l'idioma, el llenguatge és una eina per comunicar-nos, no per estar tirant-nos la pilota els uns als altres parlant de la llengua. És a dir, i ja acabo, gent o molts ciutadans o moltes persones que avui es puguin considerar, anem a dir així, més espanyolistes o més de la dreta, molts saben que històricament a Catalunya, i ara me'n vaig a 50 anys enrere, vam tenir un dictador que no va fer res més que tocar els nassos al català en aquest país. I algú es va encarregar
I ho va fer molt bé, eh? Perquè ma mare, que avui té 85 anys, escrigui el català no massa bé. I això és perquè algú va tenir aquella intencionalitat. Doncs ara que portem, anem a dir així, 40 anys o 40 llargs d'una democràcia, diguem així, una mica més establerta a partir del 78, que existeix una convivència real sense problemes entre el català i el castellà a Catalunya, i us ho diu algú que no se sent especialment independentista, que estima tant Catalunya com Espanya, aquest discurs de no, perquè a Catalunya hi ha un problema de convivència i estem tot el dia massacrant el castellà, ja n'hi ha prou. Ni estem massacrant el castellà ni estem massacrant el català. Conviuen els dos en perfecta o bastanta harmonia. Sònia, estàs d'acord? Ja està tocat d'amor el castellà a Catalunya? A veure, no, evidentment, el castellà té molt bona salut, és una de les llengües més parlades al món, la segona en concret, és una llengua també d'investigació, és una llengua que ens obre moltes portes a Hispanoamèrica, és també la llengua que permet que Espanya sigui el destí on més Erasmus volen venir, és a dir, evidentment, la salut de l'espanyol és fantàstica. Això vol dir que el que s'ha fet amb aquesta esmena estigui bé? No. El que s'ha fet amb aquesta esmena és horrible. Literalment, i a veure si poden ensenyar alguna imatge, literalment s'ha tatxat la paraula espanyol de la llei d'educació. Aquí a Catalunya, de facto, no canviarà res, perquè aquí a Catalunya, de facto, la llengua espanyola ja no és vehicular a les escoles, cosa que és anticonstitucional, com ho és aquesta esmena, i per això nosaltres ho portarem al Tribunal Constitucional, i de fet tinc aquí el que diu el Tribunal Constitucional al respecte, i és que l'espanyol ha de ser llengua vehicular. Llavors, bàsicament, aquesta esmena el que fa és ratificar una miqueta la immersió lingüística que tenim a Catalunya, el model. A veure, el que es fa de facto a Catalunya ara també serà de lliure, la qual cosa és molt greu perquè les famílies que anaven a reclamar els seus drets als tribunals sempre els donaven la raó, perquè és que l'espanyol ha de ser llengua vehicular. A cap país del món, a cap democràcia del món, passa el que està passant aquí a Espanya, i és que la llengua oficial del país no pugui ser llengua vehicular a les escoles. Això, des del punt de vista democràtic, és inacceptable. De fet, la setmana passada o l'anterior, aquest tema ja es va portar al Parlament Europeu, i ja han dit que s'investigarà el que està passant a Catalunya, perquè és una vulneració dels drets dels infants. Els infants tenen dret a rebre educació en la seva llengua materna, perquè és un facilitador de l'aprenentatge. Això ens diu la UNESCO, i ho diu la UNICEF, i ho diuen quantitat d'estudis. Llavors, el que està passant a Catalunya és inacceptable. Però potser la llengua materna és el català. Clar, evidentment, llavors han de poder estudiar en la seva llengua materna el català i l'espanyol, que és el model que proposa Ciutadans. Ciutadans proposa un model trilingüe on els alumnes puguin estudiar en la seva llengua materna, tant el català com l'espanyol, i que a més s'introdueixi una tercera llengua vehicular, que sigui l'anglès. El problema és que això es porta al terreny de la política, perquè des del punt de vista pedagògic, i ho dic jo perquè tota la vida m'he dedicat a ser professora, en concret professora de llengües, tant a instituts com per estrangers, com a la universitat, que a més a la universitat estava formant nous mestres, des del punt de vista pedagògic és impossible sostenir que l'actual sistema de Catalunya és un bon sistema des del punt de vista pedagògic. Que vostè, que ha estat com a professora, creu que pedagògicament la immersió lingüística no ha funcionat a Catalunya? A veure, per començar, dir-li immersió lingüística ja és un error, perquè el 35%, estic dient de memòria, 35% d'alumnes que tenen el català com a llengua materna no és una immersió. Simplement és un sistema monolingüe en la seva llengua materna. És immersió per a aquells que no tenen el català com a llengua materna. És a dir, d'entrada, el nom... Que és la majoria. Sí, la majoria tenen l'espanyol com a llengua materna. És a dir, s'està impedint que la majoria dels alumnes catalans puguin estudiar amb la seva llengua materna, en contra del que diu la UNESCO, en contra del que diu UNICEF i en contra del que diuen totes les democràcies del món. Per això ara el Parlament Europeu ho investigarà. Que si ha anat bé des del punt de vista pedagògic, no. I no és que ho digui jo, és que pot parlar amb qualsevol professor de català, de qualsevol institut, especialment de la perifèria de Barcelona, i a veure què li expliquen. Dir que el sistema educatiu català és un model d'èxit és una de les mentides que es diuen. Dir que es treuen les... S'ha sentit moltes vegades, sí, eh? Sí, sí, moltíssimes, però és mentida. Per començar, no hi ha cap examen homologable que demostri que aquestes dades són certes. Diuen, no, és que la selectivitat treu molt bones notes en espanyol. Clar, perquè l'examen és diferent, és molt més fàcil. Això no és que ho digui jo, això ho poden... Mare, estàs dient que l'examen de la selectivitat de Catalunya és més fàcil. La Sònia és que està fent un speech polític, i a més ara es porta 5 minuts parlant. Ja, però jo... Sí, sí, acabes en 10 segons. Sí, sí,
la gent no té per què creure'm a mi. No, tenen... no, està clar. No, no, evidentment, no. Però com la gent és prou intel·ligent per anar a internet i mirar el model d'examen de llengua espanyola que es fa aquí a la selectivitat de Catalunya, que jo m'he fet uns tips de corregir, que no us explico. Jo també he corregit exàmens de selectivitat. I de llengua espanyola, també. No, de llengua espanyola, vale, no, d'altres sí, exàmens en català i en castellà. Però és tan fàcil, mira, és que, insisteixo, no cal discutir. Els espectadors, ara que ens estan veient, que vagin a internet i comparin l'examen de llengua espanyola de Catalunya i, per exemple, el de Madrid. I veuran que a Catalunya hi ha un test molt facilet de sintaxis, mentre que, per exemple, el de Madrid hi ha anàlisi morfosintàctic. I veuran també que hi ha preguntes de literatura espanyola que no hi ha a l'examen que es fa aquí a Catalunya. Sí, sisplau. A veure, jo el primer, jo estic molt content del que està dient la Sònia. Perquè si ella està emprenyada amb aquesta reforma, doncs jo estic content. És una bona senyal. Des del punt de vista pedagògic, jo, de veritat, és un argument... No m'enganyaré. Han anat amb vosaltres i heu picat, veieu com no hi ha cap mena d'argument pedagògic? Veieu que és molt evident que no hi ha arguments pedagògics? Has estat com, no sé si 5 o 7 o 10 minuts parlant. No, si em dóna la raó, no hi ha arguments pedagògics. Val, llavors... Jo estic molt content de que les enquestes, de que, diguem, sí, tota l'enquesta del CEO que va sortir i que explica, doncs faci que Ciutadans esdevingui irrellevant a Catalunya i que esdevingui irrellevant pel govern, diguem, per la governabilitat d'Espanya i per prendre decisions com aquesta que s'han pres. Llavors, passar de 36 escons que teniu ara al Parlament de Catalunya el que es pressuposa que siguin 16, doncs jo, francament, ho celebro, perquè el vostre objectiu fundacional inicial no era cap altre que torpedinar la llengua catalana a Catalunya. Això no li permeto. Això no li permeto. Jo ho tinc claríssim. Em sembla fantàstic, però jo no li permeto que vostè digui aquestes mentides tan greus a la televisió. Bueno, això ho sap tothom. Com ho sap tothom? Sí, home, ho sap tothom. Això vol dir que més d'un milió... Més d'un milió de catalans volen torpedinar la llengua catalana? Està dient això? Li està faltant el respecte... No tornareu a treure un milió de vots, Sònia. Vale, però ara els tenim. Ara els tenim. Per poder contestar les seves afirmacions. Si no t'importa, a mi em fa molta gràcia i jo demano als espectadors que quan escoltin un discurs d'una persona de Ciutadans en contra de la llengua catalana o a favor del castellà, és sempre un discurs de si l'examen sintàctic de castellà era més fàcil o més complex que respecte a Madrid. Escolta, Sònia, jo et convido a tu i a qualsevol espectador, us convido a que intenteu a Barcelona viure un dia sencer només en català. A veure si teniu nassos de fer-ho. A veure si teniu nassos d'anar a la farmàcia i agafar un medicament que estigui en català i poder viure en català. D'anar a una botiga i parlar en català i que t'atenguin en català. A veure si teniu nassos de fer-ho, perquè no en tindreu. No és possible. Això a Barcelona, capital de Catalunya. Llavors, us agradi o no us agradi, aquesta és la realitat. I a mi no m'agrada aquesta realitat. Segurament a vosaltres sí, però a mi no. Tu dius que la immersió lingüística ha sigut un error. Jo m'ho he apuntat. No sé si crec que has dit aquesta paraula exactament. Jo crec que clar, que un país normal que hagi de recórrer en el seu territori a una immersió lingüística, el propi concepte ja és un error. Estem en una situació que és anòmala. Llavors, tu deies... El país és Espanya, clar. Bueno, el teu país, el meu no és. Home, si vostè viu a Matrix, no és problema de la resta, però aquest país és Espanya. Si vostè viu en un altre, això... Bueno, jo visc a Catalunya. Jo visc a Catalunya i, a més, vull ser independent perquè vull ser. Vull ser. I vull ser només català. I no vull ser ni espanyol, ni francès, ni xinès, ni americà, ni res. Vull ser només català, us agradi o no us agradi. I per això treballarem per la independència i l'aconseguirem. No tingueu cap mena de dubte. La immersió lingüística, mal que em pesi, i que és una mala senyal de la salut del català, és un model d'èxit reconegut a nivell internacional, fins i tot per institucions europees. Encara que us entesteu en dir el contrari, aquesta és la realitat. I això és el que passa. Digui quin organisme l'ha reconegut. Vés a Netflix, vés a totes les plataformes digitals, intenta trobar pel·lícules, sèries en català. No les trobaràs. Intenta trobar canals pels nens, és que jo m'he fartat de veure, perquè jo tinc nebots, hi ha nens petits, que abans comentàvem, hi ha nens petits que tu els hi poses els dibuixos animats
i no entenen en català. Entenen molt poquets, hi ha molt poquets, molt poquets. Vas al cinema, jo vaig al cinema, he intentat viure aquest dia sencer en català a Catalunya i no ho he aconseguit. No puc anar al cinema a veure pel·lícules en català. N'hi ha molt poquetes, molt poquetes. És gairebé folclòric. I aquesta és la realitat. Residual. Ens agradi o no ens agradi? Residual. Residual. Llavors, tot això, Sònia, que tu vens, diguem, de si els exàmens són més fàcils a Catalunya, els de català o no... Escolta, per la meva desgràcia, per la meva desgràcia, clar, vosaltres us agafeu a la floreta. I la floreta, doncs, està molt bé. Però la realitat... Jo tinc un fill. Tinc un fill, la meva parella en té dos més. Els tres parlen perfectament català i castellà. Lo qual és fantàstic. Saps per què és fantàstic? Perquè és una riquesa cultural. Ojalà parlessin anglès, que el parlen, i que parlessin francès, i que parlessin xinès, i que parlessin alemany. I això és riquesa. I el que vosaltres propugneu, amb el model de, diguem, del trilingüisme, en realitat és una imposició de les llengües majoritàries a les llengües minoritàries. Llavors, tingueu en compte un altre concepte, que és el concepte de les minories nacionals. Catalunya és una minoria nacional, fins i tot transnacional, perquè va més enllà dels estats. I això és un concepte que està a la base i està a l'arrel de tots els acords de Nacions Unides i que per això es va fundar. I jo recordo el mateix que vaig dir en un altre programa. L'única manera i l'únic instrument i el principal que posen en marxa Nacions Unides per solventar els conflictes a nivell internacional és el dret a l'autodeterminació que vosaltres negueu i que està inclòs i reconegut a la Constitució espanyola, la sacrosanta Constitució espanyola, en el moment en què accepta tota aquella legislació internacional que està, com es diu això, fiscalitzada pel rei, que està sancionada pel monarca espanyol. Pel senyor Juan Carlos I. A veure, per contestar... Dos minuts, Sònia. Veure, la primera cosa que he de contestar, perquè és molt greu i no la puc deixar passar, és dir que Ciutadans està en contra del català. Quan jo parlo català la meitat del dia, aproximadament, hi ha dies que parlo més en català, dies que parlo més en espanyol, i que els diputats de Ciutadans, a diferència dels diputats de la resta de partits, nosaltres fem les nostres intervencions en espanyol, en català, i en el meu cas també he fet en aranès i en llengua de signes catalana. És a dir, jo he fet servir les quatre llengües que es fan servir aquí a Catalunya per respecte a tots aquests parlants. Llavors, clar, a mi no se'm pot dir res de monolingüisme. Aquí jo veig un problema, no, tampoc estem aquí per analitzar els problemes d'aquest senyor, però per mi el problema que té aquest senyor és que vol viure en un món monolingüe, quan Catalunya és una realitat bilingüe. Vostè ha dit, amb una expressió que a mi em sembla una miqueta grollera, però bueno, vostè ha dit que no seríem capaços de viure tot un dia en català. És que jo no vull viure tot un dia en català, perquè vivim en una comunitat bilingüe. Vostè està molt amoïnat perquè vol anar al cinema... No existeix, Sònia, no existeixen. Em deixa parlar. No, bueno, home, és que estàs dient coses que són molt fortes. A veure, no existeixen les comunitats bilingües. No, a veure, Sònia. Però com que no existeixen? Si sóc filòloga, per l'amor de Déu. A veure, jo sóc una persona del carrer, que va a les botigues, i que veu com funcionen les coses. Jo sóc periodista. Puc acabar? Vostè vol anar al cinema... Vostè vol anar al cinema que sigui tot en català. Doncs miri, jo no he vist una pel·lícula al cinema en espanyol des que anava a la universitat, perquè jo vaig al cinema i veig les pel·lícules sempre en versió original. És a dir, si vostè vol viure única i exclusivament en català, evidentment el que té un problema és vostè, perquè estic convençuda que la majoria dels catalans estem contentíssims de viure en una comunitat bilingüe, i en el cas de l'Aran tenen l'aranès, i les persones sordes tenen la llengua de signes catalana, per cert, molt maltractada aquí a Catalunya, i que si hi ha un partit que està fent propostes per intentar que la llengua de signes catalana tiri endavant, aquest és precisament Ciutadans. Llavors, si vostè diu que Ciutadans va en contra del català, està dient, i això és gravíssim, que a Catalunya hi ha més d'un milió de persones que són els que ens van votar. No teniu ni un terç d'aquells votants. A veure, vosaltres sabeu molt que votarà la gent a les properes eleccions. Jo no en sé tant i no sé el que votaran, però sí que sé el que van votar a les darreres eleccions catalanes, i van votar més d'un milió de persones a Ciutadans. Dir que Ciutadans està en contra del català és dir que més d'un milió de catalans estan en contra del català. I això no li permeto per respecte als meus votants. Josep, que jo vull la sorpresa, va. Sí, jo crec que
quería decir solo unas palabras en castellano y leerte un texto que he preparado. En castellano os quería contar que en el año 2016 llevo ahora mismo 6 años como profesor asociado en la Universidad Autónoma de Barcelona y en el año 2016 asistí como invitado a una universidad en Pekín, a la Beijing Foreign Studies University. Durante 15 días estuve dando clases en inglés a un grupo de 50 estudiantes chinos, cosa que fue una experiencia maravillosa que pude tener porque soy capaz más o menos de hablar en inglés, aunque sí que os tengo que decir que lo tengo un poco oxidado. Y ahora voy a lo que tenía preparado para leeros, a ver cómo absurd. I am a father, a ver, a la cámara, aquí la tenim. Que ja pedimos cámara. Cámara. I am a father of 2 children. I speak Catalan, Castilian and English, basically because in 1999 I joined Panasonic Iberia, a Japanese multinational company where I had no choice, or Catalan, or Spanish, or English, sorry, or English, or Japanese, or no job. During that year, until 2005, I studied English at the British Council until I reached the level of the advanced level. English language is the universal idiom to negotiate, to communicate all over the world, in the airports, in big companies, and much more in science. I will tell you about my 2 boys. I have 2 children today. One guy of 10 years old and another one which 8 years old. They are in the primary school in Sant Feliu de Llobregat, and both speak perfectly Spanish and Catalan. The little Gerard, 8 years old, my little Gerard, do not speak English because he's getting some problems to approach to the Shakespeare's language. The oldest, Josep Enric, who is autistic, now is surprisingly speaking very well English. We at home usually see movies in English, sing songs in English, and we speak normally in Catalan. My language, my identity, my aim. Finally, I do not understand today this argue related to Catalan or Spanish. New generation should finish the school perfectly speaking 3 languages or more, Catalan, Castilian, and English. The rest, dear audience, of this topic is stupid. Why do we not forget the past and the time that Franco was attacking the Catalan in Catalonia? Why we do not separate the political issues for one time and we work, really work, together for the future of our children. Molt maco. No sé si tothom ho haurà entès a casa. Bueno, els que vulgui, si no, buscarem la manera de subtitular-ho. D'anar a subtitular i tal, és molt complicat. Quan ho vegin amb YouTube ho podran subtitular. És a dir, al final, i el que volia dir és, a veure, és a dir, estem fent un debat sobre una cosa que ha de servir per comunicar-nos i res més. I ho fem servir, és a dir, ciutadans, és que heu picat com mosques a una mesura que han fet per que està pensada des de Madrid per tocar-vos els nassos i treure-vos, com deia, de la taula de negociació. Però si no ens han tret. I acabar-vos... Però si no ens han tret. Del tot, ja pràcticament esteu fora. Esteu ja fora del mapa. I el que us queda... T'ho estàs inventant. Esteu pràcticament fora del mapa, Sònia. Però si ahir vam ser els primers a negociar. Em sabrà molt de greu per vosaltres, perquè haureu de buscar feina tu i uns quants. Perdona, jo soc funcionària, tinc la meva feina assegurada, eh? Doncs tu tens molta sort. Molts companys de partit no tindran aquesta sort. Mira, en el cas de Ciutadans, com tots venim... Molts dels teus no tindreu aquesta sort. Com tots venim de la vida civil, no tenim aquest problema. Ho tenen els problemes els partits que porten tota la vida treballant. Ens ho trobarem. Jo soc funcionària i en el moment que vull torno a la meva plaça de professora. No cobraràs el mateix que cobraves com a parlamentària. I tu què saps el que cobrava jo i el que cobro ara? És igual. És que em sembla molt agosarat. El que anava a dir és que estem fent servir el català d'una manera que fa realment molta tristor. Per què no hauríem d'estar parlant d'això? Hauríem d'estar preocupant-nos en com eduquem els nostres fills i com fem que creixin en 3 llengües, com a mínim, a la vegada. Però si s'ha quedat Ciutadans. I pensem, deixa'm dir una altra cosa, que aquí, a Catalunya... Però si el que diu Ciutadans és que s'ha de fer amb 3 llengües vehiculars. Si és exactament el que estem dient nosaltres. I perdona, qui ha portat el debat? Qui ha portat el debat no és Ciutadans. Doncs explica'm què estem debatent. Per què us heu emprenyat tant? A veure, un moment. Per què us heu emprenyat tant? Anem a pensar. Perquè estem atacant el castellà? Interpretació política, perquè si Ciutadans, PP, Vox han dit que recorreran als tribunals... Clar, jo us explico, si voleu, us explico. Per començar, això... Perquè ens volen fer monolingües castellans. Ho sento, aquest era el problema. Però si jo soc... Ho estic dient, però si jo he parlat amb les 4 llengües al Parlament, cosa que no fan els partits separatistes que només parlen en català, els que volen el monolingüisme són els que només fan servir una llengua. L'Artur Mas diu que parla en castellà a casa seva, que el fa servir molt. És don Arturo. Però el que fa la gent... Això es diu. El que fa la gent a la vida privada no li importa a ningú. Per què? Bueno, em deixeu explicar el que ha passat amb Ciutadans. Això us heu emprenyat.
emprenyar és una, com una concepció molt subjectiva que crec que no és pertinent a l'hora de prendre decisions polítiques. I tinc el que diu el Tribunal Constitucional, si voleu ho podem llegir, hi ha sentències al respecte. L'espanyol no pot deixar de ser llengua vehicular com no pot deixar de ser llengua vehicular a cap... Perquè tenim una Constitució que diu que la llengua oficial és l'espanyol i, si vols, satisfeixo les sentències. I deixem que coexisteixin a la seva manera totes les llengües de les comunitats, però en segon terme. Però hem acabat d'explicar el que ha passat. I el rumà. Però puc acabar. A veure, han fet una cosa tan greu com literalment tatxar que l'espanyol pugui ser llengua vehicular. Insisteixo, a cap democràcia del món això no és possible. Llavors, què hem fet nosaltres? Per defensar aquesta vulneració de drets dels ciutadans, el que farem és anar al Tribunal Constitucional, d'una banda, i el que s'ha fet ja és reclamar al Parlament Europeu... Estem quedat que no ha canviat res. Estem parlant d'uns termes lingüístics dins d'una proposta de llei, i estem dient que a Catalunya tot seguirà igual. Creus que realment els ciutadans espanyols deixaran d'aprendre el castellà perquè s'hagi tatxat que ha de ser llengua vehicular? Clar, és que aquesta... esmena... No estarem mai contents. Però puc contestar alguna cosa? Aquesta esmena no afecta als espanyols de les comunitats que no són bilingües. Afecten a les comunitats que són... Que, per cert, a gairebé tota Espanya l'anglès ja és llengua vehicular. És a dir, a la resta d'Espanya sí tenen sistemes bilingües d'educació i aquí a Catalunya tenim un monolingüe perquè el català, de facto, és l'única llengua vehicular. Quina mania tenim els catalans de voler ensenyar el català als nostres fills. De veritat, és impossible explicar nada. Quina mania que tenim. Però que, evidentment... Fins i tot els no independentistes, que volem que els nostres fills aprenguin el català. Quina mania que tenim, eh? Algú ha dit, algú ha dit... M'hi tornaré al final, eh? Algú ha dit que no s'hagi d'ensenyar en català, per l'amor de Déu. S'ha d'ensenyar en català. El català ha de ser llengua vehicular. Evidentment, és que ningú diu el contrari. Enteneu que si un partit com és Ciutadans demana tres llengües vehiculars, això és plurilingüisme, i això és el que diu la UNESCO, i això és el que diu la Comissió Europea, i demanar que només hi hagi una llengua vehicular és monolingüisme i que va en contra de la resta de democràcies del món, s'entén o no s'entén? David, finiquites el tema. Sí, a veure, Sònia, s'entén o no s'entén que tu mateixa, al principi, has dit que el castellà era la segona llengua més parlada del món. Sí. Ningú, excepte vosaltres, es creu que una llengua que és la segona llengua més parlada del món pugui estar en desús enlloc. Però què ha dit en desús? Però què m'estàs venent? A veure, què ha dit en desús? Quina pel·lícula m'estàs venent? No digui, no posi la meva boca coses que no dic. Sònia, però deixa'm parlar, jo t'he deixat parlar. No, però no tergiversi. Bueno, tu has dit moltes coses i jo ara estic responent. Jo he dit que estigui en desús. Si he començat dient que evidentment que té una salut de ferro. Evidentment, però això no és excusa per trepitjar els drets dels infants. Escolta, David acaba. Escolta una cosa. Tots estarem d'acord, bueno, suposo que estarem d'acord. A mi el que m'agradaria és que els meus fills sapiguessin no una ni dues. Com més llengües, millor. Clar, el que diu Ciutadans. Com més llengües, millor. El que diu Ciutadans. Vale, però deixa'm parlar, Sònia, deixa'm parlar. Amb això jo crec que estarem d'acord tots. Clar. Com més llengües, millor. Però, clar, vosaltres, quan us remeteu al Tribunal Constitucional, a l'ent superior, que tot ho pot, i que tot ho manipula, i que tot s'ho manega a la seva manera, aplicant ideologia a qualsevol cosa que té a veure en Catalunya i que té a veure amb l'independentisme, ja ni t'ho explico, ja és d'acudit. Però a qualsevol cosa que té a veure en Catalunya és perquè darrere de les vostres propostes, darrere de les vostres iniciatives legislatives i jurídiques i judicials, hi ha sempre ideologia, ideologia política. I quan parlem de la llengua, abans ho hem comentat, si tu mateixa ho estàs dient, no? Escolta, quantes més llengües, millor. Doncs aquí estem d'acord tots. Però, clar, voler fer passar que una llengua, que és el que tu dius, la segona més parlada del món, l'anglès, que és la llengua vehicular pels negocis, per les relacions internacionals, que aquestes dues llengües, que són molt majoritàries respecte al català, que és una llengua parlada per 10 milions de parlants, que estiguin amenaçada, és que és un acudit de mal gust. Que ningú diu això. És un acudit de mal gust, home. Perdó, però és que ningú diu això. És que fem servir la paraula amenaça. Perdó. És tan fàcil com anar a la televisió. Mira, però no és veritat el que està dient. Només has d'engegar els canals, has de posar la televisió, has de posar la ràdio, has de posar mitjans, has d'agafar llibres, has d'agafar qualsevol cosa i te n'adones que és abrumadorament superior a qualsevol tipus de divulgació en català.
Però els infants no tenen la culpa, d'acord? Però els infants... Això crec que tothom està d'acord, perquè és evident. Això és evident, però els infants... Llavors, obriu batalles, que són batalles que pel comú dels mortals són... Bueno, jo diria, com a poc, ridícules, per no dir que són amenaçants... No, però per l'electorat potser els funciona, per no dir que són amenaçants per aquells que volem que el català sobrevisqui i que sigui una llengua de transmissió històrica com ha estat. Que ho serà, ja no morirà, home, no, tampoc cal ser catastrofista. Tot i els decrets de nova planta, tot i les prohibicions de Franco, tot i les prohibicions de tota mena... Encara estem... Acabem el debat aquí de la llengua. Acaba la frase i acabem aquí el debat. Tot i les prohibicions... El català ha sobreviscut, i ha sobreviscut fins i tot malgrat a Ciutadans i a les seves polítiques. 30 segons. Sí, per començar, el decret de nova planta no prohibeix el català, això no és veritat, i per continuar, només... Espera, home, que t'ho ha falsat, sisplau, Sònia. Jo és que et recomano que vagis a mirar escrits i que t'empapis una mica d'història, mínimament. Sí, després em diu quin article del decret... Sònia, molt breu, perquè vull acabar aquest tema. Bueno, simplement, no és veritat, i això ho poden comprovar els espectadors. No es pot aprendre un idioma si no s'ensenya. Tothom té clar que si tu t'apuntes a un curs d'anglès de 30 hores, aprendràs menys que si t'apuntes a un de 60 hores. Això és evident. Llavors, per aprendre llengües s'han de donar als centres escolars. I si vols un sistema plurilingüe, has de tenir 3 llengües vehiculars i la resta són romansos. Anem, deixem de banda ja la pugna per la llengua, perquè no acabarem mai, és que veig que aquest debat serà etern. Anem a la Super Bowl, va. Anem a la Super Bowl, així mateix. Anem a la pugna per les eleccions americanes. Als Estats Units s'han viscut els comicis amb la participació més alta dels darrers 120 anys. La batalla final s'està centrant en els últims recomptes d'uns estats claus, però tot apunta que Joe Biden està més a prop ja de la Casa Blanca. El candidat republicà Donald Trump ha parlat de sistema corrupte, el fet de comptar els vots per correu que ell considera il·legals. Good evening. I'd like to provide the American people with an update on our efforts to protect the integrity of our very important 2020 election. If you count the legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us. I've been talking about mail-in voting for a long time. It's really destroyed our system. It's a corrupt system, and it makes people corrupt even if they aren't by nature, but they become corrupt. It's too easy. El candidat republicà Donald Trump feia aquestes declaracions que fins i tot 3 grans cadenes de televisió dels Estats Units han anat interrompent el discurs de Donald Trump per falsedats. Fins aquí. És a dir, fins aquí. Fins i tot Twitter, diversos tuits que ha fet el Donald Trump els ha anat assenyalant, subratllant amb un fosforescet dient al tanto que això podria ser un fake news. Jo aquests dies he tingut molt el pensament de la Super Bowl, no? Perquè, i per això he fet servir l'expressió, no? Fa anys anava a una cafeteria ambientada amb el tema nord-americà, eren uns fans de l'entorn, no? I el futbol americà, i en general tot el que és l'esport i la competició americana, té una mena de regles, de normes, que són especialistes en fer espectacle. No sé com ho fan, que s'inventen una regla que a l'últim segon, a l'última centèsima, el que va perdent fot un touchdown i guanya el partit de traca. I he tingut, és a dir, he tingut jo aquesta sensació aquesta setmana, des que va començar el dia de les eleccions, tot el desplegament de mitjans informatius que han anat allà, els corresponsals, etcètera. De tot em quedaria amb un fet molt perillós. És a dir, tota l'estratègia comunicativa de Donald Trump aquestes darreres hores amenaçant. De fet, ja ens ha tingut acostumats a aquest tipus de discurs, a dir, no creieu als mitjans de comunicació, jo sóc el mitjà. No cal que confieu en la BBC o en la CNN o en la Fox, etc. Mireu el meu canal de Twitter i jo seré el que... Jo us diré la veritat. I això és molt perillós per la democràcia, perquè existeixi d'una manera real i perquè els ciutadans creguin cada un d'ells en el seu interior que aquesta democràcia existeix. Això és molt perillós. I aquest discurs, el que ja ens ha tingut acostumats al llarg d'aquest temps de legislatura, ara l'ha accentuat, ara que veu que està... que ho té perdut, pràcticament. És a dir, és qüestió d'hores, és imminent, no? I això posa
més dubtes encara a la percepció ciutadana de que el sistema electoral funciona, de que el recompte de vots és legal, etc, etc, etc. I a part sabem que ha provocat aldarulls, protestes, fins i tot òrgans dels cossos i forces de seguretat han hagut d'anar a protegir les darreres oficines d'aquests 3-4 estats que queden per protegir-los de que no hi hagi un atac. I en qualsevol cas fa molt mal a un moment en què l'economia més potent del món, o una de les economies més potents del món, juntament amb Xina, que els llibres d'economia es diu allò de quan els Estats Units es torna del món s'encostipa, és a dir, posa en un estat de molta fragilitat el que pugui esdevenir en el proper president dels Estats Units, decisions que haurà de prendre i el que ens vindrà en aquests propers 4 anys. No? Moment molt delicat, molt, molt, molt delicat. Bé, de fet, el senyor Trump ja estava anunciant que faria això. S'ha passat tota la campanya dient que segurament... Preavisant. Sí, vull dir, és una mica profecia autocomplida, sí. No? Jo crec que la democràcia nord-americana és prou forta per poder suportar aquestes embestides. Evidentment, s'ha de respectar la decisió dels votants de qualsevol país i el que decideixin els americans, doncs bé estarà, i Espanya el que ha de fer, com amb tota la resta de països democràtics del món, és tenir la millor relació internacional possible. Bueno, és una mica, jo crec, que el canto del cisne, no? Aquestes últimes performances. I ja no té molt a veure, però m'ha fet pensar, ara quan deia els aldarulls que està veient, quan els mirava a la tele, vaig recordar un documental, que si em permets el recomanaré, que es diu Social Media, no, Social Dilemmas, sisplau. Ah, sí, l'he vist. I la veritat és que t'ajuda a entendre què és el que està passant, aquest tipus de polarització cap allà on anem, i bueno, la veritat és molt interessant. Una opinió pública que pot estar sent manipulada per les grans conglomerats que gestionen les grans xarxes socials. I, no? A més, és molt interessant perquè ho expliquen persones que han estat molt a dalt dintre d'aquesta... Directius, de Google, de Facebook... Sí. Crec que va molt bé per intentar entendre què és el que està passant, perquè quan veus aquestes imatges amb una democràcia com és els Estats Units, un dient, clar, és com inexplicable, pareu de comptar els vots, com perquè ara no m'agrada que està sortint, pareu de comptar els vots. Si em permets, abans d'entrar el David, i ara et deixo. Fins i tot, clar, hem de tenir en compte que l'han votat, no sé si són 70 o 80 milions. 70 milions. 70 milions, és a dir, en el nostre món costa de creure que Donald Trump hagi tingut 70 milions de vots als Estats Units. Entre un electorat negre i entre un electorat hispà, que d'alguna manera es van creure el seu discurs d'empresari d'èxit, el somni americà, treballa dur i ho aconseguiràs. I ja tanco i ja et deixo, David. I a més, un factor, una derivada que no estem tenint en compte és que a Trump no li interessa gens deixar d'estar a la Casa Blanca, perquè mentre està a la Casa Blanca té una certa, com ho diria, una protecció judicial respecte a diversos processos que l'estan esperant quan s'obri la porta i l'escupin i el fotin fora de la Casa Blanca, l'estan esperant caletes i tindrà molts problemes aquest senyor. David. Sí, mira, Josep, jo no m'espantaria perquè tingui tants milions de vots. És a dir, d'alguna manera, això passa tot arreu. Passa tot arreu en el sentit de que... O sigui, passa tot arreu de que hi ha... Són molt ajustats, aquí. Clar, no hi ha hagut tanta diferència. Aquest és el que fa amoïnar. No, però vull dir-te que opcions polítiques que nosaltres, des de fora, sense conèixer exactament... És a dir, el que ens arriba és a través de mitjans i és d'una manera molt superficial. Tot el que ens arriba, d'un costat, de l'altre i del de més enllà. I perquè no estem a dintre, fins i tot quan estem a dintre, doncs ja ens arriba la informació parcialitzada i no és del tot directa, doncs imagineu-vos a no sé quantes milles. Però no deixa de sorprendre que una persona com en Trump, que va guanyar les eleccions anteriors amb el mateix sistema i que a més és el president d'un país i que ell és qui ha de governar, que es digui a si mateix sistema corrupte, doncs home, perdoneu, però té molts nassos. S'està tirant teulades, no pedres, la seva pròpia teulada, si al final sortís reelegit, que no serà. Que per sort no serà. La casa a sobre, totalment. Llavors, tenim un personatge que actua d'una manera que ell és polític, ell és empresari, ell és reporter, ell és metge, ell és showman, ell és jutge, ell és tot. Ell ho és tot. I més enllà de mi hi ha
l'abisme, no hi ha res. Què hi ha? Doncs hi ha el caos, que ja ha dit, i que hi ha publicitat. Llavors, una persona d'aquest estil, per mi és un perill. És a dir, ella està actuant realment com un, bueno, com un cacic d'aquests dels països subsaharians, totalment. Llavors, la seva actitud política és tremendament irresponsable. I per què és tremendament irresponsable? Perquè podria provocar aldarulls i podria provocar una revolta que sabem com comencen aquestes revoltes, però no com acaben. No sabem com acaben. I en un país tan important com és els Estats Units, a nivell mundial, doncs podria ser un daltabaix total i absolut. Hem vist també la seva irresponsabilitat en com ha gestionat la pandèmia. Bàsicament, no hi ha en com l'han gestionada políticament, sinó la imatge que ell mateix ha donat de no mascareta, no hi ha problema, aquí no passa res. No passa res. Perquè ha fet de metge, Marta. Ha fet de metge. Ha fet de metge. Però mira, donaré una dada que he escoltat aquest matí a la ràdio que m'ha sorprès. M'he quedat patidifús. I és que Donald Trump ha guanyat en la majoria de comtats, amb el 93% dels comtats, que tenien la major taxa d'incidència del Covid. És impensable, costa molt de creure això, no? Al final. És a dir, és una situació molt sorprenent. I després tot el numeret que va fer quan va estar infectat, etc, de que ell va ser, diguem-ho així, un cobaia i va tenir un tractament experimental que val no sé 4 o 5 o 10.000 euros, no sé quan, i va sortir allà traient pit, això està... Veieu com era, com estava xupat, això, i estigueu tranquils que a tots podreu tenir aquest medicament megacrac, caríssim, que jo tal, tots el podreu tenir, no? És l'emperador subsaharià. Sí, una mena... L'emperador subsaharià, és perillosíssim aquest home. Ara, també, clar, tinguem en compte que hi ha, el que heu comentat abans, hi ha milions de vots, ha tingut molts milions de vots, però, bueno, tenint en compte que a Espanya, doncs, el Partit Popular va guanyar majoria absoluta i que hi ha molta gent que vota també Ciutadans, doncs m'ho espero tot. Bueno, ja has pillat, Sònia. No. Jo és que amb això, com jo sóc escrupolosament respectuosa amb el que voten tots els ciutadans i respecto per igual... Jo amb els que voten Vox, si vols que et digui... Jo respecto absolutament a tots els ciutadans que voten el partit que volen, que per això estem en una democràcia, i em sembla fantàstic el que voti cadascú. Anem a parlar una miqueta de la pandèmia, que també fèiem referència de com s'ha viscut als Estats Units, com s'està vivint a casa nostra. Catalunya mantindrà el toc de queda almenys 15 dies més. Salut fixa com tres objectius abans d'iniciar la desescalada definitiva, que seria que la ràtio de transmissió descendeixi a 0,8, baixar els 1.000 contagis diaris i tenir un màxim de 300 pacients Covid a les UCIs. Unes dades que es veuen molt lluny. Jo hi parlava amb un amic meu farmacèutic, i també tinc un bon amic que és cirurgià, que és metge, i ell em deia, ara estem a 0,94 o 0,96 està... Però els altres dos factors no s'acompleixen ni de lluny. Però en qualsevol cas, tant el farmacèutic com el metge coincidien que si havíem aconseguit aquest rati de contagi que passés estigués a sota de l'1, era un gran avenç. Ara, clar, tornem a aquella balança tan fràgil, és a dir, és quasi el compte de la marmota, això, per desgràcia, anem aplicant mesures. A mi em sembla que el toc de queda és... A mi em sembla que és una bona mesura, l'he parlat també amb aquests dos especialistes del sector biosanitari, però també sóc molt conscient del mal econòmic que fa. Fins a quin punt estan patint hostalers i restauradors. S'està veient que aquestes mesures estan ben adoptades, que el tancament perimetral, el tancament durant 15 dies, que ara s'allarga 15 dies més, està tenint resultat? El problema és la improvisació, és a dir, cal recordar que estaven dient que tornarien a obrir els negocis nocturns i dies després, literalment, estaven tancant la restauració. No sé fins a quin punt realment tancar la restauració, tancar els centres d'estètica, però no les perruqueries, que no veig gaire la diferència, fer mal a molts sectors, i no sé fins a quin punt tenen una incidència tan positiva amb respecte a les dades. Això d'una banda. D'una altra, és evident que és una situació molt complicada, per això nosaltres estem fent una oposició molt responsable, i allà on som, als parlaments o als governs, bueno, si estem als governs estem prenent decisions, però si estem als parlaments a l'oposició estem estenent la mà als diferents governs per donar totes les solucions possibles, però també és veritat que les coses no sempre s'han fet bé, i quan tu prens mesures tan dràstiques, tan complicades, que s'ha de fer com estan fent altres països, has de donar ajuts al sector. Aquí és on fallem, perquè, per exemple, a Alemanya, el 75% de les pèrdues dels negocis se'n farà càrrec l'Estat.
I aquí no. Aquí, en canvi, hem creat la NASA catalana. Clar, i aquí els diners van... Això em sembla una idea brillant, en aquests moments en què estem. Sí, sí. O sigui, jo pensava, què es podria fer? Doncs crear la NASA catalana. En sobra els diners. 18 milions d'euros cap a la NASA catalana, tu. 18 milions d'euros que per una carrera aeroespacial no tenen... Res. Ni per cargols, entenen. Ni per cargols. Però aquests 18 milions d'euros per la sanitat, per ajuts als sectors... Perquè, molt bé, o per clar, investigar, clar, o pels restauradors. Pels restauradors. És clar, tots els sectors afectats, és que és restauració, catalana, és estètica, hòstia, són els feriants, són els venedors ambulants. És a dir, la quantitat de persones que s'estan quedant a l'atur, perquè quan tu tanques o perjudiques un negoci per efecte dominó i altres negocis que acaben també perjudicats, han faltat molta previsió i aquest govern actua improvisant i el que és pitjor, per el que hem pogut sentir els àudios que han sortit recentment, sembla ser que han aprofitat algunes persones aquesta situació de pandèmia per intentar fer negoci. Això la veritat és que és terrible. David. Bueno, a veure, jo no sóc un especialista, és a dir, jo no faré de Trump, perquè m'entengueu, jo no sóc un especialista mèdic, si abans m'he queixat d'això, doncs jo no ho seré. Però sí que estic d'acord amb una cosa amb la Sònia, només amb una, Bueno, hem trobat un primer punt d'acord. Sí estem arribant al final del programa, ens queden només dos minuts i tenim el primer punt d'acord. Jo ho deixaria aquí, David. Jo no m'arriscaria a continuar. No, sí, m'arriscaré, correré el risc. Ajuda. Però sí que és cert que has dit una cosa molt... Bueno, has posat un exemple que jo també ho explico més d'una vegada, i és Alemanya ha pres una decisió que és fer confinaments selectius i fer... Bueno, ha pres un seguit de mesures envers el Covid, però també s'ha posat d'acord o ha decidit que pagarà entre el 70 i el 75% dels ingressos del 2019 aquests negocis que hagin de tancar. Això què vol dir? Això vol dir, escolta, jo tinc en compte les mesures sanitàries i el moment difícil a aquest nivell, però no puc evitar, és a dir, el que no faré és, per un costat, evitar que la gent mori per emmalaltir-se, però el que no faré tampoc és que la gent mori de gana. D'alguna manera, sense ser bèsties. Però aquest pensament molts l'hem tingut, que és una cosa, és triar entre una cosa o l'altra. Però mireu, el problema no és aquest. El problema a Espanya i a Catalunya no és aquest. El problema és que no hi ha diners. Que tot el que tenim ho devem. Que tenim un deute monstruós. I que Catalunya, a més, té un dèficit fiscal impressionant. Si vosaltres comentàveu que 18 milions d'euros per la NASA catalana, que jo tampoc no banalitzaria tant perquè és un sector d'un valor afegit enorme, val? Però és igual, passem una mica de puntetes. Però 18 milions sobre 16.800 que es van taxar al gener d'aquest any 2020, dona per fer moltes nasses, i dona per fer molts ajuts del 75% a negocis i autònoms com tu i com jo. Home, si aquesta dada fos veritat, el problema és que no és veritat aquesta dada. T'ho diré, el senyor Àngel de la Fuente, que era un economista, i a més, si no estic equivocat, era assessor de Ciutadans, doncs ja ho reconeixia el 2014, deia que el dèficit fiscal de 16.000... balances fiscals està més que explicat. El Partit Popular de la Mesura... Aquestes estan reconegudes. Aquestes les tenim tot claríssim. Hem arribat ja al final del programa. Josep Salvat, Sònia Sierra, David Fernández, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies. Podeu parlar el que vulgueu, en català, en castellà, en anglès, feu el que vulgueu. Vindrà aquí el Josep i dirà el que voldrà, parlarà en anglès, farà el que li roti, com sempre. I li donarem molts records a la Pilar Rahola, també. Exacte, també li donarem records. Nosaltres ens tornem a retrobar el proper divendres a 9:45 de la nit, aquí a Res a Declarar, i ara els deixem amb la nova normalitat amb Miquel Valls. Gràcies per la seva atenció, com sempre. Molt bona nit.